Volem donar a conèixer tota la riquesa que hi ha a totes les terres de Catalunya, a les seves comarques, a les seves zones productores, i el que volem és donar un reforç i un recolzament a tota l'economia local. És una molt bona iniciativa perquè ens costa molt com a fabricants introduir-nos a les grans superfícies. Llavors jo crec que és un bon començament, l'arrencada és molt positiva. Quan vam rebre la iniciativa per part de Capravo em va semblar que era com un somni per un productor, no? Perquè tot el que tu desitges i vols, doncs ells t'ho proporcionaven. Sincerament és estupendo, no? Tu entres per la porta i el primer que veus, no?, que ressalta és tots aquests productes d'aquí. Hi ha el meu, hi ha els nostres, hi ha els d'altres cooperatives. És un lloc privilegiat perquè la gent ho veu directament i fa molt de goig. I intentem ser responsables des que es planta l'arbre fins que el pot de mermelada arribi al lineal del consumidor. Clar, això, un productor petit, que vingui una marca gran important com el Capravo, te dona una gran satisfacció. És una oportunitat gran perquè d'aquesta manera ens dona sortida al nostre producte d'una gran qualitat. El que fa és potenciar les comarques, ajudar les comarques i fer bullir l'olla, com es diu, no? Aquestes accions ens poden servir de trampolín per pujar més amunt. Pel producte, per la proximitat i pel client i també per la nostra empresa, el tindre un producte de proximitat i guanyem tots. I era una cosa que la gent demanava i ara els hi podem oferir. És una experiència per mi de les més grans que he pogut tenir perquè la gent pugui conèixer el meu producte. És un reconeixement al treball que tu estàs fent. Entre Capravo i els petits productors podem arribar molt lluny. Jo venc al Capravo. Jo porto pa al Capravo. L'oli de Vila-seca al Capravo. Formatges amb molt de carinyo. Són ben naturals. És una cosa que realment fa país i la gent n'hauria de ser conscient.